ACAES és l'Associació Catalana d'Empreses de Seguretat Privada, única patronal del sector de la seguretat privada, fundada el 1985, i que comprèn tant empreses de vigilància com empreses instal·ladores de sistemes de seguretat i de gestió d'alarmes. Tenim dues vessants d'actuació des del punt de vista dels nostres associats. Defensem els seus interessos davant dels diferents estaments i els informem puntualment de qualsevol novetat que afecti la seva activitat diària. Des del punt de vista del ciutadà, com a usuari de serveis de seguretat privada, divulguem el sector de la seguretat privada i disposem d'un decàleg amb consells per contractar serveis de seguretat privada de cara a que el ciutadà pugui contractar serveis de qualitat i amb empreses legalment inscrites. Les nostres empreses associades són experts professionals en seguretat i amb un tracte de proximitat.